Més de 30 anys després, el Parc de Nadal de Móra d'Ebre no perd el ritme amb el que va començar. Enguany consta de dos espais on es divideixen tant la diversió de l'infant amb activitats com poden ser inflables, futbolins, i la seva imaginació amb manualitats de tot tipus. Sí, la veritat que ja fa anys que es fa. S'ha contat amb l'Esplai Treu Banya, que és una entitat del poble dedicada al lleure juvenil, i comptem amb ells per la coordinació i l'organització de tot el que és el Parc de Nadal. Però també jo crec que aquest Parc de Nadal compleix una altra funció important, que és que no hem d'oblidar que la major part de famílies doncs, tenen dificultats en aquests dies perquè doncs, un treballa, l'altre té obligacions, l'altre té no sé què, i per tant doncs, home, aquesta funció que fa el Parc de Nadal doncs, durant unes hores de poder tenir distrets i ben distrets alhora els nens en una multitud d'activitats multicolor i amplíssima i en tot un seguit d'atraccions que els fan passar bona estona, doncs jo penso que també ajuda a les famílies perquè puguin dur a terme això. Enguany el Parc de Nadal té 30 monitors distribuïts en dos espais a ple servei dels nens. Bueno, la zona d'aquí de baix de la pista on hi ha els inflables és on hi ha més afluència, la qüestió és saltar, però aquí al primer pis fem manualitats i els nens així més tranquils o les nenes, que els agrada molt això de la manualitat, també té molt èxit. Vull dir que està una mica repartit. Aquesta edició s'allargarà fins al dia 4 de gener.